Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert, un programa de Canal Terrassa que també poden seguir per la ràdio municipal. Al ple del mes de febrer s'hi van tractar qüestions realment interessants. S'hi va aprovar, per exemple, una moció en la que es dona suport al comerç de proximitat en equilibri en les grans àrees comercials. S'hi va aprovar també una altra moció per evitar el tancament de línies de P3. Es va donar el vistiplau a l'adquisició de 15 nous autobusos, 6 dels quals híbrids. Si anem bé de temps, a la part final del programa en parlarem d'aquest tema. Però volem començar parlant de la moció que va presentar Esquerra Republicana per, literalment, i cito el que deia el text de la moció, retirar de les dependències municipals qualsevol símbol enaltidor de la dinastia borbònica, així com revisar el nomenclàtor i eliminar-ne els noms de simbologia borbònica o franquista. Fa 4 dies que, en aplicació d'aquest acord, es va retirar el bus del rei del Saló de Plens, però el Partit Popular de Terrassa ja s'ha adreçat a la subdelegació del govern a Barcelona per tal que es restableixi la legalitat i, en conseqüència, també el bus. Els populars no descarten també emprendre accions legals. En parlarem amb els nostres convidats, que avui són, a la meva dreta, el senyor Alfredo Vega, del Partit dels Socialistes de Catalunya. Bona tarda. El senyor Isaac Albert, d'Esquerra Republicana Més. Bona tarda. El senyor Javier González, de Ciutadans. Hola, bona tarda. El senyor Àlex Rodríguez, del Partit Popular. Hola, bona tarda. I a la meva esquerra, el senyor Xavi Matilla, de Terrassa en Comú. Bona tarda. El senyor Miquel Samper, de Convergència Democràtica. I finalment, la senyora Maria Sirvent, de la CUP. Bona tarda. Senyor Isaac Albert, començarem per vostè, atès que el seu grup va ser qui va presentar aquesta moció. Per què la van presentar i per què la van presentar en aquest moment? Bé, jo crec que el més normal és que un partit que té un ideari republicà i que defensa la república treballi perquè els símbols borbònics i monàrquics del Saló de Plens i de la ciutat de Terrassa doncs, desapareixin. Jo crec que fins aquí no hi ha cap novetat, crec que és el més normal. Sí que és cert que ho presentem ara perquè ara era possible guanyar-la. O sigui, aquesta proposta, una proposta molt semblant, es va presentar el 2008-2009 i es va perdre, perquè les majories no feia possible que s'aprovés. Les majories en aquest moment ens permet que s'aprovi una proposta de resolució que va en la línia del que vostè explicava. Jo crec que a partir d'aquí el que ens hauríem de preguntar és el que és il·legal és guanyar una votació en un saló de plens escollit democràticament? Perquè si jo ho puc presentar en altres moments i quan es perd no passa res, per què passa quan es guanya? Si una proposta com aquesta es porta en el programa electoral i ningú diu res i aquest programa electoral és legal i passa per les urnes, per què no es pot aplicar aquest programa electoral? O sigui, el debat que tenim en aquest moment ja no és tant el fet de si el bus del rei estarà en el Saló de Plens o no, perquè entenc que s'ha guanyat una votació en el Saló de Plens i és d'obligat compliment, sinó el debat és per què el programa electoral d'Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerra de Terrassa, no va ser denunciat en el seu moment, abans de passar per les urnes. Perquè si no ho fan així, el que estem fent és que la legalitat o les lleis estan per sobre de la democràcia. I entenem que no té cap sentit. O sigui, les lleis estan al servei de la democràcia, no la democràcia de les lleis. Si el programa electoral d'Esquerra i d'altres partits no és legal, que el denunciïn abans que passi per les urnes. Un cop passi per les urnes, està validat per la ciutadania. No? O sigui, el motiu de presentar-ho ara exclusivament és perquè era possible guanyar, perquè les majories feien possible guanyar una proposta de resolució que el seu contingut, pel que fa a l'ideari d'Esquerra Republicana, és el més natural del món. Després hi anirem aprofundint. Senyor Alfredo Vega, expliqui'ns una mica quina va ser la posició del Partit dels Socialistes de Catalunya respecte d'aquesta moció. Bé, jo en principi, i seguint una mica l'argumentari que expressava el senyor Albert, jo crec que la democràcia, en el fons, és evident que és la voluntat popular, però també són les formes, les lleis, i evidentment el ple és competent en unes coses i no és competent en altres, i sempre hi ha lleis que estan per damunt del ple, perquè és així, perquè no estem sols, formem part d'un estat que està organitzat d'una determinada manera i té unes determinades lleis. Més enllà d'això, jo crec que la proposta tenia molt per dir-ho d'alguna manera, de postureo polític, perquè doncs, jo crec que aquesta no és la principal preocupació dels ciutadans de Terrassa. El primer punt era senzillament revisar el nomenclàtor. Nosaltres el vam votar a favor, tot i que jo encara estic esperant que algú em digui
quins carrers tenim en aquest sentit, perquè penso que la comissió del nomenclàtor que funciona a la nostra ciutat des de fa molts anys ha fet molt bona feina i en aquest sentit jo no he trobat, no sé si hi ha alguna, però semblava més per això. El tema del bus del rei, nosaltres hem presentat, i havíem presentat per exemple en 2014, una proposta de resolució demanant un referèndum precisament per establir quina és la fórmula de govern que voldria i que la població, la ciutadania, tinguessin l'oportunitat de definir si volíem una república o no. Jo penso que plantejar un debat de república o això des de canviar el bus del rei o no, bueno, nosaltres ens vam abstenir i vam pensar que no era el nostre debat en aquest apartat. Hi havia un tercer punt que van retirar també, que jo penso que era interessant i que nosaltres sí que haurien estat en contra, allò de declarar la ciutat de Terrassa doncs exclosa del domini monàrquic, que moralment, que això a mi em feia molta por, quan des d'un ple poguessin d'alguna manera declarar quina ha de ser la moral dels ciutadans. Afortunadament, jo penso que la van retirar en el moment de presentar-la i nosaltres, com dic, en el primer sí que vam votar a favor, no sabem si hi ha algú, però nosaltres no hem trobat si hi ha algun carrer que tingui a veure en els Borbons i en la part franquista, que era com s'expressava, i en el segon ens ven a abstenir i a dir que estan d'acord en que evidentment la fórmula d'estat pensem que li pertoca a la ciutadania i que hauria de ser pues, un element evidentment on qualsevol es puguem pronunciar, si vol una monarquia, si vol una república, però pensem que la fórmula no és si retirem un bus o una fotografia. Penso que això forma part d'un altre format gestual, que el senyor Isaac comentava, però que nosaltres creiem que no compartim, no creiem que el debat s'hagi de situar aquí. Tot i que celebrem que vulguin fer un referèndum, això em sembla molt bé. Senyor Matilla, a Terrassa en Comú hi va votar a favor. Ho va fer més per la creença en valors republicans o amb vistes a la situació actual que es dona entre Catalunya i Espanya? Bé, nosaltres vam fer la broma en el ple de que segurament aquesta no era la prioritat. I sembla que és cert que la proposta pot semblar que té molt de simbologia i poc de contingut, però donant-li voltes, jo crec que la proposta té dos acords que sembla que diguin el mateix, però jo crec que fan referència a aspectes jo crec que certament diferents. El primer està vinculat a qüestions de caràcter històric, no?, i commemoratiu, de noms de carrers, noms d'espais, i per tant això és una derivació cap a la comissió de nomenclàtor. Però el segon, que sembla que faci referència a elements històrics, de fet està fent referència a una qüestió i una simbologia que no té a veure amb la història, sinó amb el moment present, i jo crec que sobretot amb el moment futur. No? I per tant, el posicionament a favor de Terrassa en Comú, respecte al segon acord específicament, té a veure amb reconèixer que estem en un moment en què hem de ser capaços de poder decidir-ho tot. I decidir-ho tot també té a veure amb la simbologia, i per tant entendre que si alguns ens hem posat amb això per obrir un procés per discutir com ha de funcionar sistèmicament, no?, una manera d'organitzar-nos i políticament, doncs també creiem que el ple ha de ser sobirà per poder decidir si la simbologia que hi ha de ser d'una manera o d'una altra, i ho vam fer en aquest sentit, no en contra de ningú ni d'una qüestió concreta, doncs podem sentir republicans, evidentment, però creiem que això va més enllà, no?, amb el reconeixement que estem en un procés que es obre un debat, diguem, es voldria que fos constitucional i per tant de revisió completa, i creiem que aquesta proposta tenia part d'aquest contingut i en aquest sentit doncs vam creure oportú recolzar-ho. Senyor Samper, Convergència Democràtica va expressar la seva postura amb una pregunta retòrica. Va dir, com és que un partit d'ordre com Convergència s'ha posicionat positivament en relació a aquesta moció? Diguem que a partir d'aquesta pregunta retòrica vostès van exposar una mica la seva postura. Aviam, ho deia el Xavi, és evident que no és una prioritat per Terrassa ni pels terrassencs, això és una evidència, dir el contrari em penso que és faltar la veritat, però nosaltres quan fem aquesta pregunta és perquè no som justament el partit doncs, que es caracteritzi per anar en contra d'aquest tipus de coses o d'aquest tipus de pronunciaments doncs, ja establerts, però vam considerar, i de fet quan vam decidir que el sentit de la nostra votació seria positiu en els tres punts que al final van quedar, que era molt important veure primer de tot el moment en el qual estem, en l'actualitat, també ho deia el Xavi, estem en un moment constituent, això és una realitat,
I per tant, això obre molts escenaris i molts camins de participació, no només als congressos i als parlaments, sinó també en altres llocs, com pot ser un ajuntament. I també vam voler-ho relacionar amb el moment actual, i fins i tot, sobretot, amb el moment actual del rei actual, és a dir, de Felip VI, no? I vam veure que el moment de transició nacional o el moment nacional actual li havia donat l'oportunitat de prendre un paper. Un paper que no només no l'ha pres com es pretenia que es prengués des del punt de vista del catalanisme, sinó que l'ha pres en el sentit contrari. És a dir, tots els pronunciaments que hi ha hagut per part del rei quan ha vingut aquí, quan s'ha entrevistat o s'ha reunit amb el president Mas, amb el president Puigdemont, amb qui sigui, han sigut justament de defensa d'allò que el poble català majoritàriament, més o menys, estava doncs, postulant com una possibilitat. I això ens va fer entendre que, a banda del criteri democràtic evident de dir, escolta'm, la monarquia, el 90-80% de la gent que hi ha actualment, tant a Catalunya com a Espanya, no l'han escollit, això és evident, això va pel seu propi pes, i això ho explicava, penso que la senyora Sirvent l'altre dia en el ple, a banda d'aquest plantejament purament democràtic, de plantejaments històrics, de plantejaments més de moralitat, com va explicar també el senyor Caballero, penso que també s'havia d'inserir en el moment actual. I el rei actual, en el moment actual, ha fet una única defensa que fugeix molt de qualsevol paper d'intermediació, de mediació, d'arbitratge, que és el que se li pressuposa, perquè a més la Constitució així ho estableix, doncs per un problema com aquest. I no ho ha fet. Com que no ho ha fet, aquell dubte que es podia haver creat en Convergència Democràtica, jo vaig dir, haurien d'haver tingut dubtes en el punt segon, que és retirar el bust, doncs justament va ser cap mena de dubte. Senyor Javier González, Ciutadans hi va votar en contra, perquè deia que aquesta moció segueix la lògica de repudiar tot allò que representa Espanya. Expliqui'ns una mica el seu posicionament al respecte. Bueno, lo intentaré. Partiendo de la base que me gustaría que... Intentaré no reproducir los argumentos del Pleno, porque yo creo que el objeto también de esta tertulia es un poco también en plantear, hacer los mismos planteamientos o sacar los temas del Pleno, pero de una manera distinta, sobre todo para no aburrir a la gente que nos pueda ver, ¿no? Y no trasladar el Pleno aquí. Lo intentaré al menos. En relación a la pregunta, yo me gustaría... bueno, efectivamente, la cuestión que nosotros ya pusimos de relieve en el Pleno y lo que volveré a manifestar aquí, porque estoy viendo que los argumentos también son repetidos, es que precisamente la cuestión no estaba en la letra, sino en el trasfondo que hay debajo de todo esto. En ese sentido, yo no tengo absolutamente nada que reprochar, ni que decirle, ni que criticar a la postura de Esquerra Republicana y del señor Isaac Albert presentando la propuesta. Y no tanto por republicanos, sino por independentistas, porque desde nuestro punto de vista, efectivamente, todo esto va en la línea pues, de seguir rompiendo los lazos que nos unen con el resto de España. Por lo tanto, lo de que lo hacen por una cuestión republicana, no lo pongo en duda, pero yo creo que lo que ha animado a Esquerra Republicana a presentar esta moción, entre otras razones, es porque la podía ganar, efectivamente, y porque en realidad estamos en un proceso de desconexión, como ellos han explicado en distintas ocasiones, con el resto de España. Algo que efectivamente y evidentemente desde Ciudadanos no compartimos de ninguna de las maneras. Pero bueno, absolutamente nada que criticar y nada que reprochar, y esto abre el debate a que confrontemos ideas al respecto, ¿no? Lo que sí me sorprendió, bueno, cada vez menos por parte de Tarrasa en Comú, es que Tarrasa en Comú sí que pues bueno, se encuentra muy a gusto apoyando mociones que tienen a ver pues, con la ruptura o la puesta en cuestión, pero de una manera radical, de lo que significa la Constitución y del ordenamiento constitucional. Conforme han ido pasando los plenos, cada vez me sorprende menos, y al principio lo decíamos como una gracia, pero evidentemente da la sensación de que la cuestión nacional se está anteponiendo a la cuestión social que ellos tanto defienden. Y no se trata, desde nuestro punto de vista, de una radicalidad democrática, como también apuntaba el señor Isaac Albert. Efectivamente, la democracia sí, pero de la misma manera que no podemos obligar a la policía municipal a que deje de poner multas, pues de la misma manera tenemos que ser respetuosos con el orden constitucional, porque ya del mismo orden constitucional emanan herramientas para poder cambiarlo. Hagámoslo. Desde luego, desde un ayuntamiento pocas cosas podemos hacer, pero el mensaje que enviamos a la ciudadanía es muy peligroso, porque simplemente por tener unos ciertos apoyos en un momento coyuntural nos vemos capaces de saltarnos las leyes, pues yo creo que es muy grave. Y acabaré, como al menos en esta primera intervención, pues citando la postura, supongo que el señor Vega ya se lo está esperando,
pues tan ambigua y tan paniaguada de, pues, del Partido Socialista, ¿no? Porque, bueno, podemos centrarnos en la letra de los documentos, pero todos sabemos que esto va más allá de los documentos como nosotros reflejamos en el Pleno. Por lo tanto, tener una postura ambigua sobre si tenemos que respetar o no el orden constitucional, pues me parece muy grave por parte del Partido Socialista. Más si cabe cuando hoy precisamente el señor Pedro Sánchez pues se ha vanagloriado precisamente de haber, bueno, de haber sido fiel al encargo que el rey, Felipe VI, este busto que se ha retirado con mucha celeridad del salón de plenos del ayuntamiento por parte del equipo de gobierno, pues celebraba precisamente que pues quedaba debido cumplimiento y se enorgullecía de ello hoy en el Congreso de los Diputados a la orden, al mandato, entendámonos bien, ¿no?, en el orden constitucional, al mandato del rey Felipe VI. Por lo tanto, en cuanto al PSC, no me lo acabo de explicar, cuando han sido molt curosos en d'altres propostes de resolució en el que es posava en qüestió la legalitat, han estat molt curosos de dir, bueno, primer mirem a veure si això és legal o no, i ens va agafar tots per sorpresa perquè al matí a primera hora es va treure el bus de la sala de plens. Molt bé. La CUP va afegir-se a aquesta moció que va presentar Esquerra Republicana i, evidentment, hi estava d'acord. I un dels arguments que va esgrimir és que la monarquia és un símbol inequívoc d'ocupació. És un dels arguments que vostès van utilitzar. Explica'ns una mica això. Sí, bueno, el que volíem dir amb l'argumentari que vam fer és que, donat que estem en un context de procés constituent i que volem crear un nou estat, no?, a partir de la sobirania popular, que creiem que hem de renegar, no?, de no obeir aquests símbols d'ocupació, no?, en aquest sentit, de no deixar a la sobirania popular decidir sobre els aspectes que li afecten, no? Crec que aquesta proposta de resolució posava sobre la taula un tema que no només s'ha produït en el ple del febrer, no?, sinó que es va produint en els diversos plens que anem celebrant, que és el debat entre la democràcia i la legalitat i també com des d'instàncies supramunicipals, no?, se'ns imposa la manera de fer a nivell municipal. Crec que hem de començar a recuperar això, no?, el poder decidir sobre les qüestions que ens afecten de manera més propera. Bueno, celebrar que l'Alfredo hagi dit, no?, que tenim dret a decidir, no?, i que vol fer un referèndum en relació a determinades qüestions, perquè creiem que fa falta, no?, que puguem començar a decidir sobre aquests temes. Senyor Rodríguez, el Partit Popular ja s'ha adreçat a la subdelegació del govern demanant-li que es restableixi la legalitat i no descarta emprendre accions legals. Expliqui'm una mica les accions que vostès estan duent a terme en aquest sentit. Bé, sí, nosaltres, a diferència, doncs, com per exemple Esquerra Republicana, entenem que el ple de l'Ajuntament de Terrassa i la legalitat i tot el que mana del ple, el que mana de l'Ajuntament, doncs és important. Esquerra Republicana va presentar aquesta proposta per aconseguir, en tot cas, un titular, per aconseguir un tuit, i nosaltres el que fem és demanar que es compleixi la legalitat. I no únicament l'ordre constitucional que s'estava parlant aquí, que són termes molt grans, ens podem anar a una qüestió molt més concreta, molt més petita. L'article 85.2 del Reglament d'Organització, Funcionament i Règim Jurídic de les Entitats Locals. Aquest article el que diu és que hi ha d'haver-hi la presència del cap d'estat, en aquest cas el rei Felip VI, allà on es celebrin els plens dels ajuntaments de tota Espanya. Això és, no cal canviar la Constitució per això, és un reglament que en tot cas Esquerra Republicana, el PSC, Terrassa en Comú, Convergència o la CUP, o qui fos, ho hauria de portar per modificar el seu ple o el seu àmbit que correspongués. El ple de l'Ajuntament de Terrassa no és per fer proves ni és per aprovar, encara que sigui democràtic i encara que s'aprovi per majoria, no es pot aprovar una il·legalitat. Això és de primer de dret, això és molt lògic, això no té cap tipus de dificultat. No es poden aprovar qüestions que impliquin una il·legalitat. I el PSC, amb el seu soci Convergència, el dia següent, no havien passat ni 2 hores, van donar compliment a aquesta proposta de resolució i es va retirar el bust del rei Felip VI de la sala de plens de l'Ajuntament de Terrassa. Tant de bo l'equip de govern del PSC i de Convergència fossin tan ràpids en totes aquelles altres propostes de resolució que s'aproven al ple. Aquí el PSC el que intenta és fer-se un lifting, modernitzar-se,
intentar acostar-se més a partits d'esquerra com poden ser Terrassa en Comú, Esquerra Republicana o CUP. PSC està, o considerem nosaltres que té por, que està molt pressionat per la seva esquerra i, per tant, voten abstenció a aquesta proposta com van votar. Insisteixo, no havien passat ni 12 hores que allà van procedir a retirar el bust del rei Felip VI i és realment trobem que és lamentable. Què ha fet el Partit Popular? Ens hem adreçat a la subdelegació de govern i, paral·lelament, que nosaltres entenem que és molt més important o tan important, hem presentat un escrit a l'Ajuntament de Terrassa i li hem demanat al secretari de l'Ajuntament de Terrassa que faci un informe de legalitat sobre la retirada d'aquest símbol. Aquí, treballadors de la casa, treballadors de l'Ajuntament de Terrassa, el dia següent del ple, van cometre un possible acte d'il·legalitat per ordre de l'equip de govern PSC i Convergència per una proposta que el seu contingut té dins d'il·legalitat, d'infringir la llei. Per tant, demanem, i hem demanat ja, i hem presentat amb data 1 de març, un informe al secretari de l'Ajuntament perquè faci una valoració sobre la legalitat d'aquesta retirada d'aquest símbol i, en tot cas, i amb tota la urgència possible, doncs, que tornin a restaurar la imatge del rei Felip VI. Encetarem ara un segon torn d'intervenció respecte d'aquesta qüestió. Aquest és un episodi concret, però és evident que posa de manifest un problema, i és aquesta col·lisió que s'està produint en aquests moments, en molts àmbits, entre el principi de legalitat i el principi de legitimitat democràtica. Ja sabem que existeix aquesta col·lisió. Jo els pregunto, com ho podem resoldre, això? Cada vegada que ens trobem en aquest cas, hem de judicialitzar la política? Com ho hem de resoldre, senyor Alfredo Vega? Bé, jo penso que la democràcia, perdó, té dret, i a més és que ha de ser així, a plantejar-se qualsevol tema. I la pròpia democràcia ha d'establir els propis mecanismes de renovació i de transformació, perquè ja els estableix. Per tant, nosaltres, ja li dic, el 2014, ja, senyora Sirvent, ja vam presentar una proposta de resolució precisament demanant això, que es poguessin presentar. Però, evidentment, l'Ajuntament de Terrassa no és competent en això i el que fa és demanar-ho a aquells, en definitiva, al Congrés dels Diputats, que és el que tindrien la capacitat per fer una revisió constitucional i fer-ho. Per tant, nosaltres no tenim cap por a tot això ni al referèndum, però sí, dins de la legalitat. Respecte a el que s'estava explicant aquí el senyor González, aquí no hi ha cap postureo, jo ho he explicat, jo penso que no és la fórmula. Nosaltres no vam votar a favor, ens vam abstenir. És cert que es pot interpretar, i aquí hem sentit interpretacions, com que aquesta simbologia monàrquica es pot qüestionar a partir d'un fet puntual. Nosaltres no creiem que és la manera, però tampoc ens suposarem. Estem dins d'aquest llenguatge gestual, que, com he dit al principi, jo penso que és un debat polític, no és un debat que estigui a la ciutadania el bust del rei de l'Ajuntament de Terrassa, però sí que té una simbologia en aquest sentit, es ben abstenir. I es ben abstenir perquè jo penso també, deia, això té un trasfondo, el senyor González. Home, jo crec que al final la música, allò que diuen, se l'emporta el vent, i lo escrito, escrito está. I nosaltres, igual que he dit al principi, revisar els carrers franquistes, monàrquics, franquistes, jo ningú ha dit cap exemple, jo penso que no hi ha exemples a la ciutat. Jo em vaig mirar el Callejero de Terrassa i no vaig trobar. Però tot i això, escolti, jo penso que és un principi en el que estem d'acord de retirar tota aquesta simbologia franquista i, per tant, nosaltres aquí vam votar a favor. Per tant, no és postureo, senzillament hi ha coses que no pot ser el debat no es planteja com nosaltres ho hauríem plantejat, no creient que es banalitza en certa manera, ens hauria agradat d'una altra manera més seriosa, però sí que és un debat que jo penso que algun dia la societat també ho haurà de fer, i ho haurà de fer dins de la legalitat. Això també perquè la democràcia estableix els mecanismes de canvi i de transformació. Jo penso que no hi ha un enfrontament entre el que és la voluntat popular i la democràcia. Precisament la democràcia és la voluntat popular, la mateixa paraula, odio, el demos, que en grec té molta força i que és el poble, i el kratos, que és precisament el govern. Per tant, és el govern del poble. Però el que no podem pensar que cada ajuntament pot canviar les lleis d'un estat. Això no, jo crec que no banalitzem i tots ho sabem. I, per últim, una mica deia,
Mire, jo crec que això, que el ple es pot expressar sobre qualsevol cosa. Va sortir aquesta expressió i ara pues, nosaltres ja hem demanat també un informe i segurament s'haurà pues, de restaurar la simbologia del cap d'estat, que és el que diu la llei, serà discutible, ja ho veurem. Però jo penso que tampoc l'urgència, home, l'urgència no oblidem que si ho estén i jo penso que aquí ha sortit, aquest és un debat que s'ha col·locat en el ple, però no crec que la ciutadania, no. De fet, vostè ho sap, que han passat molta gent pel ple, a mi m'han fet moltes vegades la pregunta, i aquell qui és? Era el cap d'estat, ni més ni menys. Sí. És que això anava a dir jo, és que potser estava incomplint la llei, perquè el bus no era de Felip VI, sinó que era una altra persona. Però jo crec que evidentment que la Demos està per sobre del marc legal i que la democràcia és la que ha de configurar els marcs legals i no al revés. I que la judicialització tampoc aporta ara res en aquest sentit, no? I que el Partit Popular, no, ho intenti judicialitzar d'aquesta manera. Jo aprofito que estem parlant del ple, precisament en aquest ple no es van llegir dos acords de Junta de Portaveus, un sobre amnistia internacional i un altre d'ajuda, no, per vies segures als refugiats, perquè el Partit Popular no va estar a favor. Per tant, un mateix partit que per una banda no reivindica una certa legalitat amb una intensitat allò enorme i per altra banda és incapaç de ser una mínimament sensible amb la tragèdia que en aquests moments està passant als refugiats. Ho dic per intentar mesurar on es posen els esforços, no? I veure quines són les preferències de cada partit. I en referència al que comentava el senyor, bueno, el Javi, el senyor González, sí, jo crec que evidentment aquesta proposició, aquesta proposta pot tenir una doble lectura en dos eixos, l'eix nacional. Nosaltres ja abans ho intentava explicar així, creiem que també té una vessant social des del punt de vista constituent interessant i molt important. Jo entenc que aquells que volen que no canviï res, no, ni a Madrid ni a Terrassa segurament, doncs els interessa posar l'accent en l'eix nacional, però nosaltres quan parlem de ruptura estem parlant de ruptura amb un règim. I per tant, amb un sistema i amb un cap d'estat i amb una lògica estructural que creiem que en aquests moments cal repensar i cal reconstituir amb una altra lògica i cal obrir la Demos que citava el senyor Vega, no? No perquè nosaltres vulguem fer d'una manera, el que volem és que s'obri un procés perquè la gent, perquè el poble pugui decidir com s'ha de ser. Clar, jo entenc que els que no voleu que això es produeixi i no voleu que canviï res, per cert, amb un no voler que no canviï res no gaire lluny del Partit Socialista, també a Madrid, i crec que també a Barcelona, després veurem tot un conjunt de propostes... Vostès encara no han canviat res. Tot un conjunt de propostes que finalment voteu conjuntament, no? en el ple de Terrassa també, perquè no canviï res. Senyor Isaac Albert, d'Esquerra Republicana, més. Senyor Rodríguez, no es pot aprovar el que es va aprovar. I si es va aprovar, és que es pot aprovar. Jo no dic que no pugui. Ha dit, no es pot aprovar el que es va aprovar. Però la textual, si s'aprova, és que es pot. Jo crec que el tema, vostè ho ha posat sobre la taula, és un debat entre la legitimitat i legalitat, i aquest és un debat que no només existeix a Catalunya, sinó que existeix en molts llocs i en molts àmbits. La complexitat del moment, a ningú se li escapa que el moment té una complexitat que ens porta a prendre decisions que són possibles perquè les majories han canviat i han evolucionat, i algú hauria de començar a reflexionar com és que aquestes majories han canviat i han evolucionat. Perquè sigui possible que una proposta de resolució que el 2008-2009 es perd, el 2016 es guanyi. I aquest és el debat, i aquest és el debat polític de la legalitat i de la legitimitat democràtica votada a les urnes amb un ple escollit democràticament. Jo en el ple del dijous passat vaig insistir molt. O sigui, els partits que es van presentar a les eleccions són legals o no? Sí. El programa electoral que portaven era legal o no? Sí. Si guanyen, poden aplicar aquest programa electoral? Sí. Perquè, evidentment, estem en un moment de canvi, de transformació, d'evolucionar en molts àmbits. El senyor Vega, no voldria entrar, però el senyor Vega ha començat parlant de dir, escolti, és que jo faria un referèndum, jo estic d'acord, escolti, vostès són republicans o no? Perquè sento, perquè entre les paraules... El que volem és que ho digui la ciutadania, vostè està fent trampes. No, si em deixi acabar, no, la ciutadania ho diu perquè vota. O sigui, el que fa trampes és vostè dient aquí què és el que importa a la gent. Escolti, el que importa a la gent ja ho saben ells i ho demostren votant. És que això no interessa a ningú, és que això no és la prioritat dels ciutadans. Escolti, les prioritats les marquen els ciutadans també, entre altres maneres, votant. I a partir del vot es generen unes majories i unes minories i es governa i s'intenta transformar les coses. Escolti, fa molts anys les dones no podien votar i jo li garanteixo que el que van fer
legítimament va ser saltar-se una llei que era injusta. I això és el que estem fent en aquest moment, en aquest país, per transformar una realitat política que crec que és evident. I a mi sí que li dic que jo entenc, a més en el ple en parlem moltes vegades, del postureo. Jo crec que la política té un punt de postureo, però benvingut. Benvingut el postureo que serveix per canviar i per transformar les coses, que per això fem política. I a l'àmbit simbòlic, en política és molt important. I en el moment que viu aquest país, aquest i l'estat espanyol, és important. Jo crec que avui, ha sortit ara un moment, el Parlament espanyol es vivia, semblava un moment històric, però no feien història. I en canvi, crec que coincidirem que Catalunya viu un moment històric i a més estem fent història. No? Per què? Perquè estem intentant canviar les coses. Vostè ha sentit la frase aquella de todo atado y bien atado? Doncs això és el que tenim. O sigui, no em demani que via per via de la legalitat establerta l'any 78-79, enllaçant el franquisme amb una democràcia amb por, que no critico, que entenc que era així, no em digui que no podem democràticament i a les urnes intentar canviar i transformar les coses. Vostè, és el que estem fent. Vostè, si vostè creu que això només és postureo, no, per mi perfecte. Vostè pensa el que vulgui, però anem avançant. Vostè ha dit que el 2009 aquesta proposta de resolució no havia canviat. L'altre dia va obtenir la majoria. Clar. Aleshores, en democràcia, legítima. Sí, en democràcia són les majories les que permeten els canvis, aquestes majories. No, és el no, que jo no li només dit. Això. No, perquè senyor, vostè ja acabo, està portant no, el debat. No, ja acabo. No només això. O sigui, les majories provoquen canvis i la valentia de fer front a lleis injustes també. Perquè si no, estaríem com fa 100 anys. Continuem endavant, que hi ha moltes paraules demanades. Senyor Miquel Samper, de Convergència Democràtica. Bueno, jo faria un pas enrere a el que preguntava el moderador, que era democràcia versus legalitat i com es podia afrontar això. No? Jo diria que la pròpia legalitat ens dona solucions. El que passa és que de forma molt astuta els partits unionistes, Partit Popular, Ciutadans, doncs no en fan una lectura real de que, per exemple, l'article 3 del Codi Civil estableixi claríssimament que les lleis s'han d'interpretar conforme als temps, una mica en la línia del que estava dient el senyor Albert. La pròpia Constitució, la norma que sembla ser que és intocable, diu en el seu article 10 que les normes s'interpretaran conforme als sentits dels tractats i convenis internacionals. I els convenis internacionals diuen a dia d'avui que les normes s'han d'adaptar a les persones i a les necessitats dels temps. Clar, quan aquesta lectura que la pròpia llei et diu aquell que té la possibilitat de manar en la mesura en què està governant amb una majoria absoluta, Partit Popular, fins ara, doncs és evident que la pròpia legalitat s'agafa només per la part que convé. I quan la pròpia legalitat et dona sistemes perquè adaptis la llei, no els agafes, estàs fent trampa. Quan el senyor Albert parla de que es passa en un moment determinat del sufragi universal només masculí, per tant no universal, al femení, i es baixen les edats, és que n'hi ha molts més d'exemples d'adaptació de les lleis. Escolti, fins l'any 81 a Espanya no es podien divorciar les persones, els matrimonis. Fins fa ben poc no hi havia una llei d'homosexuals. Tot això s'ha anat evolucionant. Per què? Perquè la societat ho ha anat demanant. Per tant, la llei al final acaba sent un instrument al servei d'aquí, de les persones. I ser un servei de les persones implica escoltar-les i llavors modificar-les. Clar, quan jo avui escoltava, per exemple, el senyor Sánchez, no vull entrar en polèmiques, que deia la pròpia Constitució nos da la possibilitat de reforma, ens torna a enganyar, perquè no diu com se requieren 2/3 partes del Congreso per efectuar la reforma de la Constitució. Per tant, oblideu, això no passarà mai, perquè sabem que la suma dels partits unionistes no ho permetran mai. Per tant, no és l'argument la reforma de la Constitució. No és vàlid. No? I què passa quan les lleis no s'interpreten conforme a les necessitats dels temps? Doncs que s'acaba desobeint. Ho va dir Gandhi. Quan una llei és injusta, l'has de desobeir. Això es va dir. Això es va dir. I no faci, senyor González, li demano que respecti qualsevol intervenció. Això està escrit. El senyor Gandhi, no, ningú no haurà passat a la història... Està comparant Gandhi amb Puigdemont. No haurà passat a la història per ser una mala persona, precisament.
precisament. Per tant, jo li dic que ho respecti. Però és que fa comparacions que no tenen res a veure. No, li dic que una persona ho ha dit. Drets fonamentals, i estem parlant de política, versus drets fonamentals. Escolti'm, jo li dic... Deixi-ho al senyor Santos, sisplau. Jo li dic, jo a vostè no l'interrompo ni l'interrompré. Perdó. Jo només li dic senzillament que quan els mecanismes que et dona la llei no s'utilitzen, forces que hi hagi partits com per exemple la CUP que invoquin constantment el desobeïment. I li haig de dir una cosa, s'ha d'entendre. Perquè vostès no utilitzen els mecanismes que els donen les pròpies lleis perquè aquests arguments no s'hagin d'arribar a utilitzar. Senyor González, de Ciutadans, ara sí. Bueno, sembla que això s'està escalfant una mica, no? Ho trobo molt interessant, tret d'algunes intervencions, no? Per exemple, començarem amb el senyor Vega. Yo creo que realmente quien esté, yo no he entendido absolutamente nada de lo que ha dicho. Supongo que a muchos espectadores sí, la motivación de la abstención, o sea, ¿por qué ustedes han abstenido? Yo creo que no lo ha entendido absolutamente nadie. Sí, lo he explicado dos veces. Sí, lo he explicado dos veces y no hay manera de desenredar. Si quiere después se lo vuelvo a explicar. Luego quizás me lo pueda explicar personalmente. Yo no he entendido absolutamente nada. Pero eso me ha hecho desviar de lo esencial, que siempre el señor Albert siempre le gusta plantearlo y que a mí siempre me parece muy interesante, que plantea debates muy, muy interesantes y muy ricos. Lo que pasa es que también hace trampas, ¿no? Porque lo mezcla todo. Pero la cuestión, centrándonos en la pregunta del moderador, que está en la línea de la argumentación de Esquerra Republicana en este sentido, ¿no? Legalidad contra legitimidad. Yo creo que, a mi modo de ver, al menos esa es mi opinión, yo creo que no se trata tanto de confrontación. Sinceramente, ese no es el escenario que mejor lo describe, a mi entender. Es decir, constantemente la legalidad se ve cuestionada por la legitimidad democrática, pero esto no lo estamos inventando nosotros ni lo ha inventado el independentismo. Precisamente desde la legitimidad democrática en los países democráticos se pone constantemente en crisis la legalidad. Esos son los programas políticos. Los programas políticos plantean escenarios distintos, cambios normativos, etcétera, etcétera. Y ese es el camino que una sociedad democrática pues encauza para resolver sus problemas, sin violencia, desde el debate, haciendo política. Pero lo que hace el independentismo ahora ya no es política, ya ha dejado de ser política, y es tirar pel dret. Y cuando es tirar pel dret, doncs, realmente es plantea inclusión. Ibas bien, claro. El debate es político, claro. No es legal. No, pero es que vuestro planteamiento ya ha traspasado la política, ya no hacéis planteamientos políticos. Cuando el planteamiento es sí o sí, os alejáis de la política. Cuando el independentismo es sí o sí, o se hacen las cosas a mi gusto, o rompo la baraja, o establezco líneas rojas, habéis dejado de hacer política. Ya no hacéis política con el independentismo, ahora lo queréis. Y lo queréis por las bravas, y lo queréis con la mitad más uno. Es más, ni siquiera eso, porque ahora en el Parlamento la ley no os favorece. Por cierto, una ley española que no habéis modificado, teniendo el poder de hacerlo, porque os favorece. Pero las mayorías no son esas. Trabajáis por ello, pero como dije en el Pleno, con este tipo de propuestas no sumáis, restáis. Molt bé. Per cert, senyor González, traient aquesta pregunta jo sobre l'equilibri entre el principi de legalitat i de legitimitat democràtica, no m'he fet ressò de l'argumentari d'Esquerra, sinó m'he fet ressò d'un debat que està sent molt intens. No, és un debat que està sent molt intens. Era un comentari sense intenció, no sé vostè a qui vota. No, és un debat que s'està produint amb gran intensitat a les facultats de Sociologia, de Ciències Polítiques i de Dret, i per tant jo he considerat que era important treure la col·lació avui també. Senyora Maria Sirvent. Sí, a nosaltres ens sorprèn que s'estigui donant tanta importància a la legalitat i s'estigui parlant tant d'aquests principis constitucionals. Inclús s'ha fet esment als drets fonamentals. Penso que parlant d'una persona que va adquirir el seu càrrec directament nomenat per un dictador franquista i que va assumir l'herència de la dictadura franquista, i que a més s'ha caracteritzat precisament per l'absolució política i penal dels crims franquistes, no crec que sigui el millor exemple per parlar de legalitat o de drets humans. Estem parlant d'una persona que és inviolable, que no està subjecta a responsabilitat i que a més conserva uns privilegis indignes en una època de crisi econòmica provocada per el sistema capitalista.
a més, tot això és evident, no?, que contradiu el principi d'igualtat, l'article 14 de la Constitució, i que també contradiu, per altra banda, l'article 7 de la Declaració Universal dels Drets Humans. De fet, el Xavi parlava de la proposta de resolució d'Amnistia Internacional, en la que es parlava, per exemple, del dret universal a la sanitat, i precisament va ser Ciutadans que no va estar d'acord amb aquest punt, precisament, d'aquest acord. Ho vam aprovar, al final. Va ser el Partit Popular, perdoneu, que a Junta de Portaveus sempre tenim molts debats i al final acaba tot derivant. I per altra banda, ens ha passat moltes vegades, ens va passar amb la llei Mordassa també al ple, ens va passar amb la resolució de la banca ètica que vam presentar. Aquest debat ens passa cada dos per tres, sobretot amb les propostes de resolució que presenta la CUP, que com deia el Miquel, solem apel·lar a la desobediència. Per què? Perquè creiem que durant la història s'ha demostrat que ha sigut precisament aquesta desobediència la que ens ha fet avançar com a poble i la que ens ha fet dignes, no?, com a subjectes polítics. Donat que, no sé si es parlava de les lleis com a la representació de la voluntat popular, crec que les lleis actualment no representen la voluntat popular. El que representen són la voluntat de les classes dominants en detriment d'una majoria. Ja es veu amb la llei laboral, amb la reforma laboral, no?, que ara està molt de moda aquest debat, i que a més s'ha aconseguit precisament a base de desobediència els drets laborals que avui tenim. I són drets laborals que certs partits polítics cada vegada estan posant més en qüestió i cada vegada estan retrocedint més en aquesta línia. I crec que això és una cosa que no podem permetre des de la ciutadania. Crec que hem de treballar perquè això no sigui així. Senyor Àlex Rodríguez, serà la darrera intervenció sobre aquest tema, després canviarem de qüestió. Sí, no, molt breument, perquè hi ha hagut un moment durant el discurs del senyor Isaac Albert, doncs, que jo estava emocionat, perquè parlava de democràcia, parlava de participació, parlava de la importància, no?, inclús el senyor Vega també ho deia, no?, la demos, no?, i la voluntat del govern del poble, no? Sí, efectivament, i el govern del poble, mitjançant la democràcia, després es materialitza en lleis que s'han de complir, perquè si no aquest potencial que li dona el poble als governants es desvirtua. I les lleis tenen jerarquies i nivells. I a Terrassa, per exemple, no podem aprovar el no compliment del Tractat de Kyoto. És un exemple que es ve ara perquè és com molt conegut a nivell internacional. I encara que el ple, per unanimitat, a Terrassa, digués que Terrassa i les indústries de Terrassa no compliran el protocol de Kyoto, l'hauríem de complir. La voluntat del poble, mitjançant els seus representants, en aquest cas el ple de l'Ajuntament de Terrassa i formacions polítiques, aproven, però la llei s'ha de complir, i això és indiscutible, i la llei s'ha de poder criticar i s'ha de poder plantejar canvis permanentment. Això són les eleccions. Quan arriben les eleccions, hi ha uns partits polítics que es presenten a un programa. Senyor Albert, vostè ha presentat aquesta proposta al ple de l'Ajuntament de Terrassa perquè vostè potser la portava al programa electoral. Es va aprovar amb el vot de tres regidors de Convergència i Unió que no portaven el programa electoral. Per tant, vostè deia, si portem aquesta proposta en un programa que no és il·legal, la sometem a votació a un ple de l'Ajuntament que no és il·legal i s'aprova per la voluntat majoritària dels regidors de Terrassa, això ja és legal. No, perquè el programa electoral de Convergència i Unió, que són els tres regidors que vostès van necessitar per aprovar aquesta proposta, no portaven el programa electoral. Per tant, això és la voluntat del poble de Terrassa, li pregunto? És aquesta la veritable voluntat del poble de Terrassa? Vostès que sempre, en tot i cada un dels punts que porten a l'Ajuntament, a les propostes de resolució, a les comissions, a la Junta de Portaveus, permanentment vostès i altres formacions polítiques parlen d'obrir a la ciutadania la participació per debatre tot. Això vostè no. Si ho presenta, aconsegueix la majoria amb tres vots de Convergència i amb l'abstenció... I vostè que no vol que voti ningú, això ho vol portar a votació? Amb l'abstenció del PSC... És el debat, és el moment. No l'hi he tallat jo. Perdó. Amb l'abstenció del PSC i diu que això és la voluntat del poble de Terrassa i està per sobre la llei. No. I a més vostè, amb aquesta proposta que ha de presentar vostè, va forçar a que personal, insisteixo, personal de la casa de l'Ajuntament de Terrassa potser hagi comès una infracció. I això no està bé. I no està bé perquè vostè l'únic que pretenia, i ho va aconseguir, va ser el titular als mitjans de comunicació locals. I l'aplaudiment de les seves bases, dels seus votants i de la seva direcció. I és molt legítim, però això vostè ho pot fer amb una roda de premsa, però utilitzar de forma maquiavèlica el ple de l'Ajuntament, on veritablement sí que és la voluntat de la ciutadania de Terrassa, i aprovar una proposta per tres vots que no anava al programa electoral de Convergència, ni l'abstenció del PSC al seu programa electoral, no digui vostè que això és la voluntat del poble de Terrassa i que passa per sobre la llei.
Bé, doncs, si els sembla, canviem de tema. Hem començat parlant dels símbols. El deixem així? Ara donaria per algun comentari més. Sí, un mínim. Si em prometen que són molt breus, 30 segons cadascú. Sí, molt breu, perquè jo crec que intentar caure en l'anècdota d'aquest cas concret i d'aquest símbol concret és... permet amb Àlex malintencionat. Vull dir, sí, home, és evident. Jo crec que la discussió no és legitimitat o legalitat. Sí, és legalitat, però admetre que la legitimitat a vegades s'ha de desbordar el marc legal, però no, qüestió democràtica bàsica. I negar això, jo crec que negar això és mirar cap enrere. Sí, és mirar cap enrere. És mirar cap al passat i voler que no canviï res. I admetre que la legitimitat ha de superar a vegades el marc legal per una qüestió de demanda popular, doncs evidentment que és mirar cap endavant. I amb això existeixo, és evident. És evident, no? És una voluntat conservacionista i una voluntat mirar cap al futur i voler canviar. Clar, és que si portem això a l'extrem, aquí el debat és, aquí tothom és molt demòcrata mentre es guanya, però quan perd, resulta que ja deixa de ser demòcrata, no és això. O sigui, la votació, i insisteixo, Sí, acabi, senyor. Em referia al senyor Rodríguez. Aquí vostè pot parlar del que vulgui amb roda de premsa, fins i tot els independentistes que hi ha simpàtics. Ara, quan això va seriosament, resulta que això ja no es pot parlar. La democràcia serveix per saltar els marcs legals, també. També, perquè per això la gent vota. I escolti, durant molt temps, la realitat política del país ha sigut la que ha sigut. I nosaltres hem sigut hem format part del Saló de Plens, hem format part dels parlaments, hem seguit fent política, hem seguit defensant la nostra ideologia. En aquest moment, la ideologia, el que nosaltres defensem i el que nosaltres volem, en votacions legals, nascudes d'eleccions legals, és possible avançar i transformar la realitat. I en això estem. Els he demanat intervencions breus, perquè estem una mica fora del timing. Només dues coses, sí. Perdó. Vostè, senyor Rodríguez, ha deixat ben clar que va en contra de Convergència, perquè ha dit que aquesta proposta de resolució es va aprovar gràcies fins a 4 vegades als 3 vots de Convergència Democràtica. I li recordo que es va aprovar gràcies als 3 de Convergència Democràtica, als 6 de Terrassa en Comú i a un de la CUP, perquè Terrassa, malauradament, Esquerra Republicana i Convergència no sumen 14 vots, això d'entrada. I segon, dir-li una altra cosa, n'hem fet, jo diria, que quasi centenars de propostes de resolució des que està constituït el nou consistori. Si cada proposta de resolució que s'ha presentat l'haguessin de portar al programa, li ben asseguro que no podríem votar el 90% de les qüestions que es porten a plenari com a forma de proposta de resolució. Aquesta n'és una més de les tantes que han vingut. Hem parlat de coses que li ben asseguro que a cap programa electoral estaven previstes. Aquesta és la realitat. Sí, només per aclarir aquest aspecte de que diu, és que l'abstenció del PSC, jo penso que ha sigut la primera cosa que he explicat. L'abstenció del PSC respon: no creiem que la fórmula sigui per un debat que nosaltres creiem que s'ha de tenir, que potser ara no és la prioritat en aquests moments, per uns sí, per altres no, però la fórmula d'estat de república o monarquia, creiem que és un debat que la ciutadania ho ha de fer i ha de decidir en el moment adequat què vol en aquest aspecte. I nosaltres, ja dic, la fórmula no és si el bus del rei, però és cert, com s'ha comentat també, que sí que té un cert simbolisme en aquest sentit. Nosaltres creiem que no era la forma i per això es ven abstenir. És a dir, no serem un obstacle, ni afavorirem, però tampoc serem un obstacle en aquest debat. I aquest és el sentit de l'abstenció, que ho he explicat al principi, segurament no ho he explicat prou. Senyor González, de Ciutadans. Sí, no, solamente un apunto, porque me parece, la verdad, que el debate sube de nivel, ¿no? Y está resultando muy interesante, ¿no? Por ligar dos cosas, ¿no? Lo que ha comentado Matilla sobre el tema de cuándo realmente la legitimidad puede desbordar un marco legal, ¿no? A mí me parece una pregunta pertinente y muy interesante, ¿no? Y yo lo ligaría también a cómo Alex ha comentado el tema de que no llevaban el programa electoral. Precisamente esa es la cuestión. ¿Cómo? ¿Cuándo? ¿Quién? ¿En qué momento? Es decir, ¿cómo puede ser? ¿Con qué legitimidad podemos hacer una interpretación de lo que la gente quiere? En un asunto, por ejemplo, en este asunto concreto, el debate no está en la calle, de si la gente quiere tener el busto en el salón de plenos. El debate no está en la calle. Hay partidos que lo llevan en su programa y lo desarrollan. Hay partidos que no y lo desarrollan igual. Entonces, ¿cómo interpretamos eso, no? Y luego, separar los ámbitos. Una cosa son los derechos fundamentales, una cosa es Gandhi, como ha comentado este hombre, el señor Samper, otra cosa es lo que ha comentado el señor Albert, ¿no? Cuando hablaba de, siempre son los ejemplos de la señora del final del autobús, de los derechos civiles, o del derecho de la mujer de votar, etcétera, etcétera. Esos cambios sociales responden
a signos de opresión, responden a signos donde realmente se vulneran los derechos fundamentales, pero tener que decidir constantemente o arrogarnos la capacidad de determinar si una señal de stop tiene que estar o no porque un barrio, una asociación de vecinos ha dicho que no la quiere en la esquina, pues yo creo que no. El tema es este, el tema es interesante, y para que no nos acuses de inmovilistas, estaríamos ahí y vamos a hablar. Es como democracia y monarquía, hablemos del tema. Pero lo que se planteaba en el pleno de ayuntamiento no era de monarquía o república, como dice insiste el señor Vegan en declarar. Lo has planteado monarquía o república. No era eso, se trataba de desconectar d'Espanya d'una manera més ràpida o més lenta. Senyora Maria Sirvent. Sí, m'agradaria acabar aquest debat dient que és molt clar com apel·lem sempre a la legalitat vigent quan no podem apel·lar als criteris polítics mitjançant el sentit comú. Si hi hagués algun criteri polític mitjançant el sentit comú que pogués justificar el que no es va aprovar l'altre dia per part de certs partits polítics, doncs segurament ara estaríem en una discussió política i no apel·laríem constantment a la legalitat quan això no té sentit comú. Senyor Rodríguez, la darrera intervenció. Sí, molt breument, i ara de veritat, a més a més. Dir que, en primer lloc, felicitar Esquerra Republicana perquè ha aconseguit el que volia, que era el titular i que es parli dels mitjans de comunicació de la seva proposta i, per tant, contentar els seus votants. Dir en segon lloc que hi ha coses infinitament més importants a la ciutat de Terrassa que s'haurien de tractar a un ple de l'Ajuntament, i en tercer lloc dir que el Partit Popular sempre, independentment del debat monarquia-república, estarem al costat de la legalitat. Molt bé, doncs canviem de qüestió. Hem començat parlant dels símbols, és un tema important, però anem a una qüestió molt més prosaica, perquè una altra de les qüestions que es va debatre intensament en el ple va ser la de l'adquisició de nous autobusos per millorar la flota de Temesa. Aquestes darreres setmanes els diferents grups municipals han discrepat força sobre quants autobusos s'havien d'adquirir i quines característiques havien de tenir aquests vehicles. Finalment, PSC i CiU han arribat a un acord amb Ciutadans i se'n compraran 15, 6 dels quals seran híbrids. Els proposo que parlem una mica d'aquesta qüestió i, si volen, a partir d'aquí fem alguna reflexió més general sobre la mobilitat a la nostra ciutat, que és un tema que interessa molt als ciutadans. Senyor Vega, per què s'ha escollit finalment aquesta fórmula? Bé, jo crec que primer, per descriure breument, per als espectadors que potser no havien pogut seguir aquest debat, en què consistia, havien de canviar perquè la renovació de la flota es fa anualment, està periodificada, però per una qüestió de final d'una concessió que estava prevista, que després no es va poder executar, doncs aquest any han coincidit en aquesta renovació, diguéssim, que 2 anys i mig. D'aquests 15 autobusos, un era un microbús, 4 eren autobusos articulats de 18 metres que no hi ha tecnologia avui dia suficientment provada ni això de tecnologia híbrida, i 10 eren 10 autobusos de 12 metres, d'aquests, diguéssim, per dir-ho en alguna paraula, això d'aquests normals que admeten les dues tecnologies. Nosaltres aquí vam fer un plantejament des de 3 punts de vista i voldria posar, a més, per ordre de prelació. En primer lloc, vam pensar que l'important era que una màquina, perquè en definitiva un autobús és una màquina que treballa 16 hores diàries i que està això i que necessita un manteniment exhaustiu, consultar això també en els equips tècnics de l'empresa per fer aquest trànsit d'una tecnologia que ells no coneixen allà, a nivell no tenien cap de com la podien fer. Ells van fer una recomanació que es fes d'una manera prudent perquè, evidentment, tot i que la tecnologia híbrida està aprovada, ells no tenen les eines, no tenen els tallers de manteniment que necessiten i tot això, i que, per tant, havien de començar la majoria de ciutats, i es va sortir en el ple, començant en un percentatge molt inferior. Nosaltres creiem que és una tecnologia prou provada i vam començar d'aquests 10 per 6, i aquest era un plantejament. Un segon element era evident el medi ambient. Nosaltres creiem que la tecnologia híbrida, que esperem que el propi temps la superi, és el que estan dient la majoria del món, dels experts que treballen, que aviat serà superada, però evidentment sí que aporta unes avantatges sobre la tecnologia dièsel. I per tant, nosaltres com a Ajuntament volíem també llançar un missatge i un gest a la ciutadania i una aposta de respecte al medi ambient. I per això, d'aquests 10, i per primera vegada, quan la majoria han començat en una o dues unitats, vam començar en 6.
que sobre 10 era un percentatge, creien, important. I en tercer lloc, i també ho hem de dir, perquè al final les economies totes acaben en números, també és cert que hi havia un element econòmic. Un híbrid costa avui 100.000 euros més, pràcticament el mateix autobús, que un de dièsel. I per tant, aquests feien una aposta de que gastaven 600.000 euros més de lo que podrien si no haguessin comprat cap, però no compraven els 10 i d'aquesta manera estalviaven 400.000 euros, per dir-ho d'alguna manera, que en l'acord amb Ciutadans el que vam pactar de renovar una altra part de la flota, en aquest cas de coequip, de sumar-la a la previsió que teníem i que, evidentment, això també contribuïa a aquesta millora del medi ambient. I aquest és el resultat de l'opció que el PSC va presentar i que finalment PSC i CiU ben presentar com a equip de govern i que finalment, també en algun altre compromís, que és veritat que sí que estava certament implícit, ben arribant al grup de Ciutadans. Senyor Matilla, a Terrassa en Comú hagués volgut més vehicles híbrids, no? Què en pensa? Sí, jo crec que després de l'explicació del senyor Vega, jo crec que la gent pot tenir la sensació que això era una fórmula tècnica i que es donava un resultat i que el govern fa cas a un renovament tècnic. Nosaltres el que hem defensat des del primer moment és que darrere d'aquesta decisió, sobretot, hi havia criteri polític. I criteri polític, jo crec que de molta profunditat, que en primer lloc té a veure amb el contingut de la primera proposta, però també amb el procediment amb què l'equip de govern ha portat al ple aquesta acció. Recordem que això ve de dos plens anteriors, en el que es va portar una proposta sense haver-la treballat prèviament en cap dels altres grups. Era la mateixa. Que malauradament, pel que fos, dic malauradament perquè no vam poder iniciar el procés, es va tombar, perquè és la primera vegada que l'havíem rebut, i que a partir d'aquell moment, davant d'una proposta defensada per Esquerra Republicana, CUP i Terrassa en Comú, el que jo crec que sí, que amb un criteri polític clar, entenent que la ciutat, fa poc, tornava a sortir la notícia el diumenge passat, que els nivells de contaminació atmosfèrica el 2015 a Terrassa han tornat a superar els mínims recomanats per la directiva europea. Per tant, va ser un determinat criteri polític clar, fèiem una proposta molt clara, i la vam oferir al govern, i amb voluntat de treballar-la. I va ser en aquell moment que el govern, en lloc d'intentar rectificar i acostar-se a una posició que pogués ser molt més coherent, per cert, que fins i tot amb els informes tècnics que el mateix Ajuntament ha redactat, va preferir allò que fa habitualment, intentar trobar l'estratègia política del suport per no haver d'esforçar-se en canviar un determinat dictamen. Clar, nosaltres, evidentment, creiem que el ple passat el que es va significar són dues propostes d'iniciar un procés de renovació d'una flota, que, per cert, és un procés de renovació que, com es diu en castellà, llueve sobre mojado. O sigui, el problema que ens trobem ara d'aquesta, diguéssim, arbitrarietat de 6, 7, 8, 4 autobusos té a veure amb l'urgència que en aquests moments té el govern de la ciutat d'iniciar la renovació perquè no ha fet els deures en els anys que els hauria tocat. I, per tant, crec que la proposta que defensen d'alguna manera responia, diguéssim, amb molt més coherència amb els resultats tècnics i, sobretot, responia a un criteri polític i a unes prioritats que eren molt més clares de les que presentava l'equip de govern. Per cert, amb una esmena, amb un acord que feia referència als autobusos de coequip, però que, de fet, està vinculat a una proposta de monitorització dels nous autobusos híbrids, fet que ja estava inclòs dins de la pròpia proposta. Jo crec que això, avui, l'altre dia vaig fer la pregunta en el ple al tinent d'alcalde si ja suposava que es monitoritzarien els autobusos, no m'han respondre, potser avui sí que ens poden respondre. Senyor Isaac Albert. Bé, jo crec que el senyor Vega ha situat una mica el tema perquè els ciutadans també l'entenguin. Per fi de comptes, la sensació de... O sigui, la notícia de voler renovar la flota jo crec que és positiva i el ciutadà així ho percep, que en aquesta compra, a més, s'aposti per un percentatge, el que sigui, amb el tema dels híbrids, jo crec que també és una bona notícia per la ciutat. El fet que un autobús dièsel nou contamina una tercera, tres vegades menys que els que tenim actualment, ja també és un avenç. Jo crec que la realitat, la notícia, és positiva. Aprovem, s'aprova comprar 15 autobusos nous en un període de temps. Jo crec que el procés, i el Xavi ho posava sobre la taula, jo crec que hem viscut un procés de dos mesos de debat a l'entorn de la compra d'autobusos. Permeti-m'ho dir així, almenys parlo per Esquerra, però a vegades també ho hem compartit en privat. Tampoc ens hem agradat, en general, perquè
perquè jo crec que era fàcil arribar a un, hauria d'haver estat fàcil arribar a un acord, no? Però el debat és polític. Abans parlàvem de legitimitat i legalitat i jo crec que aquí ara el debat és política o tècnica, no? O sigui, la sensació que tenim és que cau un informe tècnic i a partir de l'informe tècnic es pren una decisió política, no? Quan creiem que hauria de ser al revés. I el debat inicial s'acaba complicant en aquest escenari, no? Per què comprem 6 autobusos i no 7? I no 8 o 9. O sigui, arriba un moment que la sensació que tenim els grups que no hem participat en l'anàlisi és que es pren una decisió molt poc política, molt tècnica i molt arbitrària. I aquí és on comença la discrepància. Si aquesta ciutat aposta, com ha apostat en diversos acords de junta i en diversos debats per la sostenibilitat, per fer una ciutat més amable amb el ciutadà, per avançar en el respecte del medi ambient, en el moment que t'has de gastar uns diners en la compra del transport públic, sembla lògic que facis una aposta valenta per un cotxe, doncs, més sostenible i més respectuós amb el medi ambient. Llavors, quan en el debat es posa en crisi la tecnologia híbrida, és aquí on salta pels aires el punt de consens, perquè no és cert. Jo no l'he posat, eh? No l'has posat aquí. No. Aquí no, però en els debats, que hem tingut, s'ha posat una mica en crisi, no? Llavors, que una ciutat, la primera que va apostar pels híbrids, ho fes amunt, ho trobo normal. Però ara crec que tenim la preparació suficient per poder ser més valents. I a més a més que l'empresa tingui dificultats tècniques per fer front al manteniment d'aquests autobusos, jo crec que això ho podem comprendre tots. Però si en compres 6, la complexitat la tindrà igual. I haurà d'avançar i treballar per poder fer front i poder treballar amb aquests autobusos híbrids, no? Jo crec que hem perdut l'oportunitat de ser més valents. És més, crec que l'equip de govern, que a fi de comptes és qui ho hagués liderat, ha perdut l'oportunitat de sortir públicament dient que la ciutat de Terrassa fa una aposta clara pel medi ambient. Senyor Miquel Samper. Sí. Jo m'agradaria dir respecte a això, que és un debat que ja l'hem reiterat molt en el ple, com en comissions i demés, que entenc que hi ha certs qualificatius, com ara parlava el senyor Albert, de valentia o de conservadorisme, que crec que no són propietat de ningú. És a dir, com tampoc crec que un missatge polític, doncs, molt agermanat, per exemple, amb la defensa del medi ambient, sigui propietat de ningú. Jo, quan preparava el ple de l'altre dia i buscava comparativa amb altres ajuntaments, veia que hi havia quantitat d'ajuntaments, doncs, per exemple, Madrid, Barcelona, doncs, actualment governats, doncs, a l'entorn de Podemos o del Moviment en Comú, que aquest any no han fet cap compra de cap autobús híbrid. I que, per exemple, doncs, ajuntaments com el de Donòstia, doncs, governat pel PNB i pel Partit Socialista d'Euskadi, o el de Santander, governat pel Partit Popular, tenen una gran flota i han fet, a més, adquisicions aquest any d'autobusos híbrids. Per tant, això no és propietat de cap ideologia. I el que sí que m'agradaria dir és que jo crec que és tan respectable un argument com el de Ciutadans, per exemple, doncs, de dir, escolta, igual som excessivament arriscats i probablement, doncs, hauríem de comprar-ne menys, com un argument, que ho haig dit en el ple i ho reitero avui, com el que vam presentar a Terrassa en Comú, Esquerra Republicana i la CUP, en el sentit de dir, no, doncs ja que ens hi tirem amb tots, no? I penso que no és correcte qualificar, per exemple, jo, doncs, els que van presentar l'esmena, d'arriscats, d'agosarats, perquè és un argument totalment defensable. Ara bé, passar de 0 a tenir-ne 6, dels 10 que són els que optaven a comprar, hem descartat els articulats i el microbús, és un 60%. Per tant, això, qualificar-ho com a poc valent, també m'agradaria rebre el mateix respecte quan jo respecto totalment la postura més arriscada, que entenc que és totalment raonable. Dieu vosaltres que és arriscada. És que el problema està aquí. Escolta'm, la postura vostra és posar l'Ajuntament de Terrassa com a capdavanter amb l'adquisició en percentatge d'autobusos híbrids. I jo et dic, és totalment respectable. Ara, és arriscada en la mesura en què és la primera. Qualsevol cosa que es fa per primera vegada és assumir un risc, perquè no tenim, per exemple, la casuística de com evolucionen el 5è any, el 6è any, el 7è any, el 8è any. Això és una realitat. Jo penso que les dues postures són del tot respectables, però aquell que innova està arriscant. La definició d'innovació té una part de risc. I en aquest cas, insisteixo, l'Ajuntament de Terrassa s'hagués postulat com el primer en fer una adquisició del 100% d'una flota, en concret ara, del 100%, vull dir, de la que es comprava. Jo torno a dir, jo ho respecto. Ara bé, qualificar de poc valent, havent de comprar 6 de 10, és a dir, un 60%,
Jo penso que no és correcte i que hem fet un relat, un missatge polític entre tots plegats on cadascú la defensa la posició. Jo penso que el dictamen era el més valent de tots? No, el més valent, òbviament, era complir els 10. No era valent? Crec que això no és correcte. Però dir que no era valent no és correcte. No és una qüestió de valentia, sinó de criteri, Miquel. El problema és el criteri, que hi ha al darrere. Però perdona, Xavi, el criteri de comprar 6 de 10 no és un criteri. Però tu saps per què 6 i no 8? Com pots explicar? Algú pot explicar? I per què 10? Sí. Per què 10? Perquè, perquè és el màxim nombre d'autobusos que es poden apostar. I llavors poder explicar perfectament perquè són 6 i 9. No, no, un segon. 10 és raonable. És a dir, ho comprem tot, això és raonable. No raonable, respon a un criteri. 6, que és un 60... No. El criteri del tot o la meitat? 6 també respon a un criteri. No parlem de valentia, eh? Jo crec que no hem parlat. Heu parlat. A un criteri. No parlis tots alhora perquè si no no ens entendran. Jo crec que no és acceptable. Respon a un criteri de mantenir la qualitat d'un servei públic que és bàsic per moltes famílies. Acabo. I 10 és arriscar però allà és, on segurament... Per què és arriscat, Alfredo? Home, a nosaltres, perquè l'empresa, perquè és un criteri, no jo estic d'acord, aquest és un criteri, aquest no criteri. Polític que vol estar assegurat per un criteri també tècnic, perquè ni vostès ni nosaltres sabem de tot. El criteri polític jo penso que està molt bé i l'hem de tenir, mirar la població, però també ha d'estar argumentat tècnicament, perquè si no... Vostè ha tingut el seu torn de paraula, el senyor Sant volia acabar la seva paraula. Només dir una cosa, i ho reitero, trobo totalment respectable l'argument de la Ràdio Comú d'Esquerra Republicana i de la CUP. Quan dic arriscat, dic, ens falten dades. Després, probablement, d'aquí 6 anys, direm, ostres, per què no ho vam fer? Cert. Ara, qualificar d'arbitrari 6, no 10 i 0 tampoc, ho trobo injust. Ha quedat clara la seva idea. Crec que està tan coherent una cosa com l'altra. Senyor González, en aquest cas, Ciutadans ha arribat a un acord amb el PSC i amb Convergència. Expliqui'ns una mica la seva posició. Bueno, es más que evidente que la necesidad estaba, era más que patente de cara al servicio y la mejora del servicio a todos los ciudadanos. Es un servicio que se usa mucho y está muy bien valorado, incluso a pesar de todo, a pesar del envejecimiento, a pesar de los incendios y a pesar de que quizás esta renovación llega con 2 años de retraso, al menos. Yo creo que eso es una evidencia y yo creo que también el objetivo medioambiental de que nos hemos propuesto todos, yo creo que todos, yo creo que coincidimos todos en que hay un objetivo medioambiental que tenemos que asumir. Quizás podremos diverger en cómo llegar a ello o cómo administrar, digamos, esa transición, ¿no? Desde luego que la apuesta y la propuesta tiene una componente, hay una componente técnica importante que no se puede menospreciar y también política, evidentemente, ¿no? Como ha apuntado Xavi. Pero también es evidente que la política se tiene que aguantar en alguna cosa. Es decir, si la política se aguanta en la metafísica, pues hacemos demagogia y no hacemos política, hacemos otra cosa. Entonces las condiciones materiales son importantes. Y las condiciones materiales para sustentar una propuesta y para argumentar en defensa de esa propuesta, pues nosotros pensamos que también es importante. Nosotros cambiamos, del primero al segundo pleno, cambiamos el criterio, porque no queríamos entrar en el regateo. Para nosotros 6 autobuses híbridos siguen siendo demasiado valiente desde nuestro punto de vista. Sin embargo, hemos cambiado el criterio. Hemos apostado por abrir el foco para intentar mejorar la calidad del ambiente mediante el acuerdo de la renovación de otros vehículos de la flota de Ecoequip. Y sobre el tema del monitoreo de las unidades que se compren híbridas, no tanto por el monitoreo, que sí que es cierto que ya venía en el informe, como tantas otras recomendaciones, pero otra cosa es que, yo no sé, desde nuestro punto de vista queríamos que eso quedara por escrito, de que realmente el compromiso era de que se iba a hacer así, pero no solamente eso, sino que eso sirviera de base para una apuesta futura, si la elección tuviera que ser híbrida, pues que tuviéramos mejores armas, ¿no?, para defender esa defensa de esos vehículos híbridos, pues de cara a más allá del 2017. Así lo explicamos en el Pleno, así lo mantenemos, creemos que es un buen acuerdo y es un acuerdo que da una respuesta a una necesidad ciudadana. Evidentemente que ¿por qué 6 y por qué no 10? Y bueno, ¿y por qué no 15? Porque puestos a pedir, es decir, Tarrasa en Común pidió 15, una apuesta que desde nuestro punto de vista sigue, era una apuesta absolutamente excéntrica que después matizaron. Nos parece bien, es decir, cada uno puede proponer lo que le parezca más conveniente. Pero me gustaría volver al argumento de las condiciones materiales. Nosotros, y creo que todos o casi todos, hemos hablado con los trabajadores de Temesa. E incluso para los trabajadores de Temesa, las conversaciones que nosotros hemos tenido, 6 incluso les parece mucho. Lo asumirán y lo trabajarán. Pero hay que tener en cuenta que hay que adecuar el taller,
hay que adecuar las instalaciones, hay que formar a los mecánicos, se tienen que familiarizar con estos vehículos y con esta mecánica, y eso tiene un tiempo y eso tiene un coste. Si no sale bien la apuesta y nos encontramos que se nos abrirían 2-3 autobuses, tenemos un porcentaje de la flota importante comprometido. Si esa apuesta en lugar de 6 hubieran sido más. Por lo tanto, la apuesta, aun siendo 6, incluso Ciudadanos no estando de acuerdo en que fueran 6, sino que hubiéramos preferido que hubieran sido 3 o 4, teniendo en cuenta que esta tecnología ya está industrializada, no es una tecnología nueva, pero siempre que se hace un cambio hay que adecuar no solamente las condiciones materiales de los talleres de mantenimiento, sino la familiaridad con que los trabajadores se adecuan a estos nuevos elementos. Por lo tanto, pensamos que es una apuesta valiente, en el sentido que sí que se apuesta por el medio ambiente, pero prudente, teniendo en cuenta la disposición presupuestaria que tiene actualmente este ayuntamiento, y prudente también en el sentido de que ese periodo de transición será más digerible por parte de los trabajadores. Molt bé, gràcies, senyor González. Senyora Sirvent, quina és la posició de la CUP? Sí, en primer lloc dic que crec que ens estem allargant molt tots amb la nostra intervenció i crec que tots hauríem de poder intervenir en igualtat de condicions perquè el debat sigui ric. Per altra banda, i en relació a tota aquesta polèmica dels autobusos, és cert que hi ha un criteri tècnic, però la voluntat és una voluntat política, perquè de 6 a 10 no, la diferència no és tan gran com perquè estiguem parlant d'un criteri tècnic, estem parlant d'una voluntat política. I més que res perquè... 1 milió d'euros. Sí, no, estamos hablando de en 12 anys... No qualsevol cosa, mig milió d'euros. No, estem parlant en 12 anys, 40.000 euros cada any, no arriba en certs anys, que és totalment viable segons el que van estar mirant l'àrea de serveis generals. És així o no? En un pressupost consolidat de l'Ajuntament de Terrassa de 180 milions... Evidentment, els autobusos que disposes que són 480.000 euros més en 12 anys d'amortització, evidentment, el que jo no li puc dir que això és una despesa inassumible. Seria mentir. De forma breu, vull dir... Si pensem gastar-ho en... Alfredo, perdona, però jo a la vostra tarda no he interpel·lat simplement perquè sé que s'ha parlat amb l'àrea de serveis generals i sé que és totalment viable dur a terme aquesta acció política. A partir d'aquí és una qüestió de voluntat política. Era molt clar el que va succeir en el ple. Primer de tot, el que va succeir va ser que la proposta de l'equip de govern no casava ni amb la proposta que feien, per una banda, el Partit Popular i Ciutadans, i tampoc casava amb la proposta que, per altra banda, recolzaven Esquerra Republicana, Terrassa en Comú i la CUP. Per tant, el PSC, en aquell moment, amb Convergència, com a equip de govern, es van trobar en una situació que no sabien cap a on tirar la voluntat política. Finalment, van aconseguir convèncer el Javi per tal que acabés prenent la posició de l'equip de govern. A canvi de què? A canvi de 2 camions de recollida trasera per Ecoequip, sense tenir, evidentment, fet el pla de prevenció i gestió de residus municipals, que és el que hauria de tenir una visió global i gestionar com funciona la neteja a la ciutat. Però, bueno, així com un intercanvi de cromos, es va fer aquest pacte entre Ciutadans i l'equip de govern. A partir d'aquí, penso que vam anar tots representats a TMS i tots vam parlar amb el director de manteniment de TMS, que ens va dir que no només era un expert en aquesta tecnologia i que estava més que preparat per absorbir i assumir la compra de, ja siguessin 6 que 10, que ja us dic que la diferència a nivell tècnic no és tan gran, i que, a més, era una tecnologia que era totalment fiable, a llarg termini, i que en cap cas havíem de dubtar d'ella, i menys des de les institucions públiques. Quin missatge li donem quan s'han aprovat diverses propostes de resolució en aquest sentit, quan s'han aprovat diversos acords de Junta de Portaveus en aquest sentit, quin missatge li estem donant a la ciutadania si des de les pròpies institucions públiques no confiem en aquesta tecnologia? Què es farà en el sector privat aleshores? Es confiarà en aquesta tecnologia quan des de l'administració pública ja no s'està apostant per aquesta tecnologia? M'interpel·la perquè, clar... Sí, sí. No, les emocions avui està complicat, eh? Jo he dit que hi havia tres elements. Vostè diu que una aposta de 6 sobre 10 és insuficient. Quin missatge? Jo penso que el missatge de la ciutat és una aposta precisament pel medi ambient,
sabem, vostè diu, és que 10 seria econòmicament inassumible. Evidentment no, seria assumible. L'Ajuntament de Terrassa pot assumir aquesta major despesa. I aquest trànsit que vostè diu, el senyor aquest és un expert. És un expert, però és evident que el que no té, i així m'ho va manifestar també a mi, el gerent de l'empresa, evidentment no tenen la maquinària ni l'expertesa en aquest sentit. Necessiten una maquinària nova i per ells, jo crec que la proposta de l'empresa primera va ser de 5. I l'equip de govern va dir 6. Per tant, jo penso que la proposta és equilibrada i no entraré ni un segon. No és 6 sobre 10, La proposta és 6 sobre tota una flota. Bueno, però són els primers. Home, però renovem 10. Què vols dir amb la proposta de l'empresa, Alfredo? 10. La proposta de l'empresa se li van consultar. O sigui, que l'empresa fa una proposta a l'Ajuntament. No, quan se li va, a l'empresa se li va consultar, estem treballant en això. Jo, sabem que no és la meva àrea, però és una mica el que conec. L'empresa el que va dir, home, en cinc jo penso que seria una aposta prou forta. Jo per últim, només aquí, perquè penso que és un debat que ho hem discutit ja de mil maneres i els arguments. Home, jo el que, i aquí poso també el mea culpa, no dic, segurament l'equip de govern haurem pogut treballar-ho abans, però jo penso que quan diem de gestos i de la ciutadania i ens omplim de paraules grandiloqüents, potser també hauríem de reflexionar quin missatge donem a la ciutadania quan són incapaços d'arribar a un acord sobre un tema. Mira, ara podríem discutir l'urgència, si les mesures, el senyor Isaac deia, o per qui ho deien, podríem parlar, no?, sobre aquest tema, però jo penso que haurien d'haver tingut segurament una capacitat d'acord i haver-ho resolt també en el primer mes, que era el que tocava. Jo penso que el ciutadà de Terrassa el que esperava era això. Senyor Rodríguez, el seu torn fa estona que espera. No intervindré en la segona. Li agraeixo al senyor Vega que m'hagi donat el torn de paraula, en aquest cas m'hagi permès poder participar també. Òbviament això és una qüestió tècnica, la qüestió de la renovació d'autobús a Terrassa és una qüestió tècnica des d'un punt de... Moment, senyora Sirvent. La qüestió tècnica és del punt de vista de preu, consum, contaminació, són criteris tècnics que tenen molta rellevància en aquest cas sobre altres propostes que serien estrictament polítiques. Però no hem d'oblidar que aquest tema no comença ara i no comença en aquest ple ni al ple anterior, comença fa 2 anys. Fa 2 anys es fa, redacta unes bases perquè surti a concurs públic la gestió del transport públic a la nostra ciutat, per part dels autobusos, es fa malament. Una de les empreses que participen al concurs planteja un recurs davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, si no recordo malament. Tomben aquest concurs, torna a l'Ajuntament, i l'Ajuntament, l'equip de govern en aquella època formada pel PSC i Iniciativa per Catalunya Verds, ho tornen a fer malament. Això és política, això no és tècnica. Ho torna a fer malament, torna a sortir a concurs públic un altre cop amb un redactat que no era correcte en aquest cas, el torna a tombar un altre cop, llavors això passa fa 2 anys, sí, senyor Vega? No. Això passa fa 2 anys... Està posant la seva literatura. Ara vindrà, senyor Vega. Gràcies. Això passa fa 2 anys, no es renova el concurs de transport públic de mitjans d'autobusos de la nostra ciutat i ara se'ns cremen els autobusos a Terrassa. Per què? Perquè hem anat tard, se'ns ha fet tard. Anem tard amb el tema de la renovació de la flota perquè el concurs es va fer políticament malament fa 2 anys. I tenim 2 autobusos de moment a Terrassa que s'han cremat, amb el risc que això comporta pels treballadors, òbviament, i sobretot pels usuaris del transport públic de la nostra ciutat. Per tant, aquí està el component polític. I després la decisió, potser sí que hi ha un element, una càrrega més tècnica, aquí, doncs, Terrassa en Comú deia 10, PSC deia 6, Partit Popular, nosaltres hem optat per la postura prudent, hem dit 4 autobusos potser perquè és una tecnologia que encara que els tècnics em diguin que està aprovada, l'hem d'aprovar a la nostra ciutat, l'hem d'aprovar a la nostra ciutat també. Per tant, 4, mirant la mitjana d'antiguitat de la flota d'autobusos de Terrassa, d'aquí 4-5 anys haurem de fer una altra compra d'autobusos, si els híbrids surten bé, doncs anirem apostant en tot cas per aquesta tecnologia. La postura particular era més prudent, demanàvem la compra de 4, provar-los a la nostra ciutat, amb el nostre recorregut, amb la nostra climatologia, amb les nostres, amb el nostre percentatge de desnivell dels nostres carrers, i òbviament que un dels elements importants és la contaminació a Terrassa, però la contaminació a Terrassa ve per uns altres motius. També tenim una mobilitat a Terrassa des del punt de vista del vehicle particular que és un desastre.
tot suma. Que és un desastre. Per tant, els autobusos haurien de contaminar menys? Sí, però també hauríem d'apostar per una mobilitat no erradicant el vehicle privat únicament. Bueno, que és el que li agrada, que és allò que li agrada, és allò que li agrada a vostè. Ens ho has posat bé, doncs. No, és que és molt fàcil perquè a la ciutadania no se li pot obligar a decidir agafar un transport públic. La ciutadania a vegades ha d'agafar el vehicle privat, però la ciutadania a vegades ha de creuar Terrassa, encara que a vostès els sembli increïble, no? Però hi ha gent que viu a barris perifèrics, ha de treballar al centre de Terrassa i han de baixar pel carrer Galileu o han de pujar pel carrer Arquímedes. Això és una mobilitat, des d'un punt de vista mediambiental, desastrosa. Quan els vehicles no poden passar a segona marxa, perquè permanentment estan en punt mort primera segona, això contamina moltíssim. Els autobusos també. Això contamina moltíssim. I per tant, hem de fer un pla... A 120 per la Rambla. No, home, no. A 120 per la Rambla tampoc, senyor Albert. Això seria il·legal, veus? Però potser si la majoria de la ciutadania de Terrassa vol votar anar a 120 per la Rambla, segurament ho podríem decidir. Per tant, criteri tècnic, prudència en aquest sentit, perquè això ho acaben pagant tots els ciutadans de Terrassa, no ho oblidem mai, la compra d'autobusos, el manteniment, i si funciona o no funciona ho acabarem pagant tots, mitjançant els nostres impostos, per tant, prudència, i intentar fer les coses bé perquè no ens passi el que ens està passant, que se'ns estan cremant els autobusos. Ja. Home! Molt bé, doncs tanquem el debat aquí. Hem tractat dos temes molt diferents, un dels símbols, un altre d'una realitat doncs, molt més quotidiana i que els ciutadans valoren molt, com és el poder-se moure per la ciutat amb un bon transport públic. Els agraïm moltíssim que hagin acceptat la nostra invitació i també que hagin doncs, fet cas de les nostres recomanacions pel que fa al temps, ja que som molts i ens hem de cenyir a l'espai que tenim. Moltíssimes gràcies i fins una altra ocasió. I a tots vostès també gràcies per seguir aquest debat a través de Canal Terrassa i de la Ràdio Municipal.